Com que anàvem amb les passetes, de tenir... M'han rebentat ja aquestes passetes, amb dos p***s d'euros. Qui té dobbers bola i qui no en té, redola. Els dobbers són importants per al dia a dia i tenen una gran presència en la nostra llengua. Per tant, en aquest programa parlarem de riquesa i la posarem en valor. Curiosament, el dobbé s'utilitza en la forma plural, dobbés. Poden ser metalls preciosos, com l'or, o també pells d'animals, espècies o altres objectes de valor. La paraula dobbés ve del llatí doblarium, que significa que val el doble, i és el primer sentit que trobam en català antic. Més tard, el significat canvia d'altres, com que val dos diners, i més recentment passa a definir qualsevol moneda. A Mallorca se li diuen a mitgers, hi havia semijurals, perquè és una espècie de és una paraula que jo penso que ha nascut mesclada, de mitger, de mitja i de majoral. Llavors, el mijoral és el qui fa feina a una terra a canvi de la meitat del fruit. Era el cas de la meva família. Vull dir, a casa no eren propietaris de ca nostra, sinó que es treballava i es passaven comptes en l'amo. Sí, normalment els llocs de Menorca estaven així, just, perquè tenien molta terra, els nobles que es tenien molta terra. Però els pagesos vivien allà, nosaltres eren els pagesos, sí, sí, i els missatges. Els missatges eren contractats per els pagès. Sí. Un temps els pagès eren molt pobres, però va arribar a ser tan ric com els senyors. Dobbers, negocis, són realitats que me queden un poc enfora, no mos enganyem. Estic un poc cansat de passar misèria. I això que des de ben petit me deien que era bo per un tipus de negoci. El negoci de peix frit. A Mallorca, a Menorca i a Eivissa, tothom coneix quin és el negoci de peix frit. És una persona que fa un mal negoci. Compten que la dona, na peix frit, venia el peix en el carrer de l'Argenteria, allà a Palma, on hi havia tots els joers. Què feia la dona? Comprava el peix, el fregia i el venia més barat d'allò que li havia costat. A Catalunya diuen que també tenen una figura similar, que és d'en Robert en ses cabres. Què feia en Robert en ses cabres? En Robert tenia dues cabres blanques i els aparatava per una de negra. Una altra llum manera. Hi ha gent que diu que és com allò de donar dures o quatre pessetes, de que te surt més cas pa que es vi. Tampoc no podem oblidar una definició prou curiosa, que és de Madar Coloma. Que diuen que Madar Coloma, tot el que guanyava en socul ho perdia en sa poma. Però no t'incomodis, Margalida, són maneres de xerrar. Quedem-nos amb una conclusió. Hi ha qui diu que, com a mínim, el negoci de peix frit tampoc era tan mal negoci. Per què? Perquè és cert que la dona hi perdia en sa venda del peix, però pensa que venia el peix a joers. I clar, entre propines i les restes d'oi de plata que joies tenien a la roba i li deixaven caure, tampoc era tan mal negoci. Fins més tard. Cèntims. Dobbers, simplement. Que està ben forrada. Antigament, per exemple, simplement deien en té molts. Aquest en ja volia dir que allò era una persona possible. A vegades deim tenir nyoc. Té nyoc, que vol dir té la bossa plena. Està forrat. Sí, està forrat. Està forrat. Ai, que va molt estufat. Dobbers. Duro. Un duro, que ara ja no existeix el duro. Haurien de dir un euro, un forat. Dobbers. Els dobbers són dobbers. Dobbers. Morralles, peix, per fer brau, menut. I d'aquí ha passat a designar, en castellà diuen calderilla. Però els hi deien dobbers, els hi deien sous, els hi deien diners, els hi deien peces. I sempre l'article 1, dobbers. A peta deien dobbers. Dobbers. Els dobbers i els collons són per les ocasions. Una persona que té molt de dobbers li deien un botifarra, ben que dir... Sí, un bufarell, ben que dir no... Ve ser això, ve ser un bufo. Jo presento la ximet. I l'altre ha nascut a casa rica, tu. Ha nascut a casa bona, aquest. Un bufo. Sí, és botifarra del poble, és botifarra. Llavors, els senyors, sí. Sí, a Petra se diu normalment en els més rics, o sigui, per això de Can Berga. Per dir Can Berga, haver sentit dir molt de pits. Pot estar més forrat que en Berga.
que ja vol dir que en té molts. Els més rics dels pobles pareixen que no són tan rics com els altres perquè no volen que ho sàpiguen. I si se pensa que és de família bona, però realment és normal, i diuen que se pensa que és de Can Berga, qualque vegada. Per exemple, me'n record, no?, que el papa me solia dir: tu què te penses, que és de Can Ruma? Que devia ser una persona molt rica, tradicionalment, i llavors te deien: què et penses, que és de Can Ruma? Per exemple, en els eivissencs, que eren els que més sous tenien, els hi deien senyors. Era com anar a casa d'un senyor, era a casa d'una persona que tenia molts de sous. Sí, hi havia molt... tema també que deia: aquest té més doblers que pèl. O també n'hi havia un altre que podien dir: aquest té blat a cambra, que volia dir que eren homes o gent de doblers. I es deia: aquest té ronyons closos, volia dir que tenen els ronyons. Té més sous que no pesa, té tant de sous perquè no en gasta, però vaja, que és molt ric, territorialment, que és molt ric. Deim sous, deim carrics, carriquets, i deim canets. Un canet era 5 cèntims, 2 canets, 5 canets. Un dineral. Un dineral. Un dineral. O quan una persona és tacanya, deim que és cric o crica. I a vegades deim peles. La gent més a l'orenca, que té un l'orenc més tancat, a vegades aquestes L's les transformen en una U. Quasi se li deix la L i apareix com una U. Peles, per exemple. Entra. A les Balears hi ha altres maneres de designar els dobbers, com diners o sous. Unes definicions que provenen del sistema monetari mallorquí que va instaurar el rei Jaume II al segle XIV i va durar fins a 1858. El valor més baix del sistema va ser la malla, que valia mig diner. Un diner era la dotzena part d'un sou. A Mallorca, el diner de coure valia dues malles, i dos diners feien un dobber. També existia la traseta, que era una moneda que valia 6 diners o 3 dobbers. D'altra banda, les lliures eren la unitat monetària de referència de compte i valien 20 sous o 240 diners. A Eivissa tenim sous i no tenim dobbers. Millor dit, no en tenim. I aquí tenen dobbers. Seguim, sabem el que són, no en tenim. I venen aquests. Sí. Per poc. Jo he tingut un... Els mos prenguin! He tingut un conflicte. La meva vida professional, quasi tota, ha estat dins el sistema bancari, una entitat bancària, aquí, a Mallorca. Però clar, jo vaig aprendre a parlar així com m'ensenyaren mon pare i ma mare. Per tant, en els meus clients, si jo els hi deia sou, ells en tenien la nòmina. El sou el descobre finalment. Per tant, jo em havia de, primera, no dir-ho, però sempre m'ha fet molta ràbia dir dobbers. No sé per què. Supos que perquè tinc molta família mallorquina de tota la vida... No, guapo, dir dobbers. Sí, però allò no m'agrada. I, per tant, havia de fer d'això efectiu, metàl·lic, etc. Sí. No, no. Per no dir sous, no, ni dobbers. No, tu li deim dobbers. Dobbers. No deim dobbers, deim dobbers. Vidriola. Una vidriola. Una vidriola. Una vidriola. Solien dir. Una jodriola. Una vidriola. La jodriola. Una vidriola. Guardiola, li dèiem un nom, a part de la vidriola. Rodiola. A Eivissa, lladriola. Entor. Per designar els dobbers s'usa també la paraula quartos, que ve del castellà quarto, una antiga moneda espanyola que es va encunyar del segle XIV i fins al segle XIX i que fou creada per Enric IV de Castella. D'aquí el seu nom. Parlant de dobbers, en temps de sants i dels miracles, els grecs i els romans utilitzaven una moneda, així com nosaltres utilitzàvem l'euro, tot i que uns més que els altres, una moneda que la gent anomenava talents. Un talent era l'equivalent, gram amunt, gram avall, a uns 30 quilos de plata. El Nou Testament, que en aquell temps aspirava a ser un best-seller i que ho va aconseguir, se va treure de la màniga una paràbola d'un ric que dona uns quants talents, o sigui, monedes, vull dir, en els seus criats perquè se'n va de viatge. El senyor, en tornar, compensa el qui passat un temps han invertit aquestes monedes i els han fet créixer i castiga el qui per peresa no n'ha fet res d'aquella moneda ni n'ha extret res. La moralina és que els talents que te dona Déu, com va fer el ric, s'han de millorar, de desenvolupar. Vaja, que t'has d'espolsar la peresa. D'aquí se va acabar per identificar tenir talent amb tenir ganes i d'aquí a identificar en català sa talent, en femení, sa talent, amb sa gana. I ja que parlant de dobbers, per cert, una endevinaia que està relacionada. Diu: té, en part, nom de continent i és prou hàbil per rodar. Si se perd, a qui el trobarà, segur que el farà content. Què és?
fum. Ni idea. Pot ser que sí. No, no ho sé. No en tinc ni punyetera idea. Sempre està molt dolent per ser d'endevinar. Ostres. No ho sé endevinar. Ben, torna-la a dir. Com torna-la a repetir? Té, en part, nom de continent. En part. I és prou hàbil per rodar. Roda. Si se perd, a qui el trobarà, segur que el farà content. Home, jo, amb un, no crec que sigui molt content. Uf, ara no hi caic. Hi hauria calcut, igual no s'acotaria. Supars haurien de dir, al principi, supars que és una moneda, això. No ho sé. No ho sé dir. Al principi ja de això, no sé per què, si és a Europa, no se diuen neurons. Euro. Europa. Supars que vol dir un euro, que me sona com a... Europa. No ho sé, crec que si m'ho haguessin basat a dir neurons, seria més ja que és a Europa. Euro. Un sinònim de dobbé que deriva directament del llatí és el mot pecúnia, que ha generat el cultisme pecuniari, que té l'origen en pecus pecoris i que significa ramat. D'aquí ve justament la primera moneda de canvi de la història, els animals de bestiar. Del mot pecus pecoris deriva l'expressió vulgar mala pècora, que sobretot s'usa com a insult i significa literalment mala bèstia. Supos que ara m'he rit del poble d'uns alemanys i no sé exactament com els podien anomenar, aquests. Turisme, ara. I ara, avui en dia, hi ha molta indústria, però indústria ja més de picapedrers, que diguéssim, d'indústria metàl·lica, de cotxes, vull dir, mecànics, vull dir, més indústria com general de per tot. Jo crec que és petit comerç i, sobretot, els ciclistes quan comença la temporada. Aquí la gent, bé, els joves solen fer feina fora de Sant Joan, però, sí, bàsicament, jo crec que encara deu ser la pagesia aquí. Sí, jo penso que antigament, supos que hi havia molt de petits negocis que vivien de la mateixa gent del poble. Però, clar, avui en dia la cosa s'ha desvirtuat una mica i jo crec que s'ha convertit en un poble de dues velocitats. Una velocitat d'hivern, que és que si te'n vas pel centre trobes pràcticament tots els locals tancats, i una altra velocitat que és l'estiu, allà on tot està ple, tothom fa tot bé de la temporada. Supos que també passa el Cudi i les zones més turístiques. Sí, però aquí, per no ser una zona de costa, és veritat que s'ha estacionalitzat molt. Sí, sí. La font més d'ingressos, ara supos que és la vinícola i la pedra. Uns anys va ser la sabata, però tant de la crisi va desaparèixer. La principal font de riquesa actualment són els serveis, però venim d'una època en què el material de la construcció era també molt important econòmicament. I antigament els albercocs. Els albercocs que han significat una gran treta per al sector agrícola. Ara és turisme. El turisme és la principal riquesa. Antes era les salines, per exemple, i és que no podien entrar a treballar a les salines perquè només era cosa de la temporada, n'hi havia uns quants de fixos, però en la temporada de les salines sí que es treballava dos i tres mesos, que hi havia feina per 200 o 300 persones. Llavors sí, i és que no, doncs s'havia d'anar a navegar perquè un país molt pobre, Formentera ha estat molt pobre, sempre. Català per extraterrestres. Se queixen perquè vas massa a poc. M'agrada anar tira a tira. Han dit que d'aquesta manera no gastes tanta benzina. Què passa, madona? Aneu a pas de tortuga! Així és, Toby! Mm-hmm. Voleu que vos digui què pens que sou? Ja crec que la paraula que cercau seria avara. No trobaria una altra paraula millor. Diu que no trobaria una paraula millor. Ronyosa? Mesquina també seria correcta. Arreplegadora... de la verge del puny tancat, rata traginera. T'he dit jo que és ben vera, que el llenguatge s'empobreix de cada dia. Sí, és una llàstima. De pares i senyors n'han de venir de raça. Qui té bala i qui no en té redala.
guanyar els dos vers dolços sense massa esforç, eh? Que deu ser l'hòstia, això, però bueno. De gota en gota se va ompliguent sa bota i de mica en mica se va ompliguent sa pica. Hola, Laura. Hola, Polita, com estàs? Laura, com va? Bé. Molt bé, molt bé. I els actors i les actrius guanyeu molt de dobbers? Per favor. Som pocs, poquíssims. I això no ha canviat. Quan era jove anava així i ara que sóc gran, també els joves també tenen el mateix problema. M'han dit que saps un refrany sobre els dobbers de Menorca. Sí, bé, hi ha un vecí meu que té una botiga que sempre diu que carrer banyat, calaix, xut. Sí? És bona, aquesta. Laura, ara te posaré un segon un vídeo i m'agradaria veure si encertes de quin poble és. Avant, avant. Te'l pos. Pues aquí a Manacor hi havia els passeig, ja s'ha de, jo només era els diumenges, per aquí per la bassa, i les aldotes se passejaven i els joves hi anaven... Bé, sé que és mallorquí, però... De bon, no t'ho sabria dir. I anaves fent i... És mallorquí, és mallorquí. Mallorquí, sí, però ja no te sabia dir si és de Manacor o si és... Ui, no, sí, és de Manacor. Ai, que bo! Quina és la primera paraula que dius quan t'aixeques? Cap ni una. Cap! Estàs mal sofrida. Sí, sí, jo fins que l'he barallat. I la darrera que dius quan te'n vas a dormir? Ai, que demà tinguem un bon dia. I aquella paraula que més utilitzes, que més fas servir? Una paraula que utilitzi? Gràcies. I la més curta de totes? No. Tens alguna paraula per definir-te? Impacient. I aquella paraula més amorosa que fas servir? Polit, polida. Per referir-te a l'acte sexual, quina paraula utilitzes? Bueno, jo, com que som molt antiga, diria fer l'amor. I aquell barbarisme que sempre diguis i no hi hagi manera de llevar-lo? Jo no en som conscient de dir barbarismes. No en som conscient. Si, a vegades sí que en dic algun, però no en som conscient. I en tot cas, sempre m'acosta dir he de fer. Sempre dic tenc que fer, i després me corregeix el mateix i dic no, és he de fer, no es tenc, no et toca. Hi ha qualque paraula que sigui molt lletja o molt malsonant, que te faci mal el coret quan la dius? És mentir, per exemple, la trot lletja. Mentir. Recordes alguna frase que diguessin els teus padrins, alguna expressió o qualque paraula que ja no se digui? Capçana. Saps? Capçana. Saps què és una capçana? Sí. Allà on posen solla perquè... Molt bé, molt bé. No sigui calent. Exacte. Per no cremar. Exacte. Una capçana. Sí. És veritat que aquesta ja no se diu. No. I Laura, no sé si a Menorca deixa paraula tèntol, que significa pausa, quan un joc se pausa, la deixa a Menorca? No. No massa. No, no massa, no gens. No gens. I hi ha qualque acció, qualque imatge que te vengui en el cap de tèntol? No ho sé. Una imatge per aturar seria seure i fer una cervesa, no? Bona cosa. Molt bé, Laura. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Una abraçada ben forta. Igualment per tu, Polida. Molt bé. Adéu. Gràcies. Sí que deu, deu. Sí, deu, deu. Si Déu deu... Perdó, sí que Déu deu, deu... Uf. Sí que Déu deu. Sí que Déu deu. Deu, deu. Sí que Déu deu, diu que en Déu deu. Deu dir el que Déu. Deu dir el que Déu. Sí que Déu deu, diu que Déu deu. Deu dir el que Déu. I Déu el que diu. Sí que Déu deu, diu que... En deu, deu. Deu dir que deu. Deu dir el que deu. I deu el que diu. Si qui deu, deu, diu que en deu, deu. Si qui deu, deu, diu que en deu, deu. Deu dir el que deu i deu el que diu. Deu dir el que deu i deu el que diu. Si qui deu, deu, diu que en deu, deu. Diu que en deu, deu. Deu dir el que deu i deu el que diu. Si qui deu, deu, diu que en deu, deu. Deu dir el que deu i deu el que diu. Deu dir el que deu i deu el que diu. Deu i el que diu. El que diu. I deu el que diu. Diu. Déu, diu. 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 Qui diu? Diu. El que diu. Deu, deu. El dobbers és el que rebem al canvi del treball, o com a premi o regal.
És curiós que quan volem agrair alguna cosa, donem mercès, mot que en llatí mercedem designava precisament el preu del treball. Una altra manera de designar aquesta retribució és emprar directament el nom d'una de les monedes que es podien rebre, el sou. Més encara, és habitual referir-se als guanys de tot un dia de feina amb el mot jornal, que deriva del llatí diurnale, que significa diari. No té un duro, mor de fam. Solen dir pintura, és pobre com una rata, o ho passen magre, també, passen malament, ho passen magre. Passar rusca, quan ja això implica que passaven gana, però això jo crec que no passa. Mor de fam. És pobre. Aquesta és més pobra que les rates. Tenim més fam que un lladre. Hem de fer les que es primes. Què, està més pobre que una rata? Qui neix pobre, mor pobre. Dir miseri fa miseri. A vegades, per exemple, quan una persona gasta poc o és una mica avar, solem dir, aquest seràs més ric del cementeri. Però, home, si tenies ca teva en propietat, no sabies que mai quedaries al carrer. Però bé, jo ja no... Jo vaig néixer el 64 i ja no he conegut temps de fam. Simplement no teníem el que hi ha avui en dia, però com que tots teníem el mateix per menjar, pues, com que no hi havia gola i omplíem l'estómac, pues, no hi havia fam. L'expressió metafòrica mallorquina del bé de sa panxa es refereix al malic o llombrígol. El mal llombrígol prové del llatí umbilículum, derivat d'un bonem, que significa botó o centre d'un escut. Per tant, designam el dobbé de la panxa amb una antiga metàfora heràldica. Una altra manera de designar el malic és el mot guixa, com es diu a Sineu, Palma, Llucmajor i Sant Josep de Sa Talaia. La guixa, inicialment, és la planta lleguminosa de l'espècie Lathyrus sativus i el llegum que fa. Com que la forma de la guixa pot recordar la del llombrígol, és normal que hagi acabat designant-lo. I no hi havia altra cosa, perquè jo me'n record que tot anava racionat. Ma mare anava a dur pa i quan arribava a casa nostra feia bocin. I mos deia, aquest és esteu, esteu, esteu. Quan t'acabis aquest, ja no n'hi ha més. Per un temps aquí hi veia molt de vi, molta vinya, hi veia el sindicat i moltes bodelles. Ara s'ha tornat a parar de moda, l'or del vi. Llavors hi havia totes fora de vila d'aquí, donaven moltes de moldes, també. I era una agricultura que produïa bastant. Bueno, jo diria que antigament eren les patates. I han de per escoltar els senyors, el Sant Joan no hi ha senyors, ara. Classes d'obrers, però diferent. Estona només hi havia missatges i porquers. Avui no, avui tothom fa feina per oficines. Han de repercut totalment la pagesia. Però el que he viscut tenen a tot arres. Antes eren els fusters i peleres, però ara pues, ja no hi són. Diria més el turisme o algun petit comerç que encara si es veu a Manacà. Anàvem a escala a peu i anàvem a escala de mala manera. No teníem tanta raba com tenim ara, i en dues sabates passaven tot l'any. I dos calçons i dues quimies, i quan plovia mos posàvem un xubasquero. I ara, vull dir, pràcticament tenim de tot. A les cases hi ha tota classe de televisió, nosaltres tenim una televisió en blanc i negre, que la van comprar quan ja érem un poc grandets. Penta. Som de casa bona i tenc molt de possible. Thank you.